molta calor. Hosti, vols dir que no és hora d'anar a fotre una cerveseta? No hi comptava jo amb això. Mira, ja se m'estan gratinant els peus ja, que m'he tret les albarques perquè... Ui, oh. Perquè tinc més tracció per aquí la sorra, però aquest matí m'he tallat les ungles. Vale. I he perdut tracció. Val. Saps? No hi comptava ara amb això. Gran mal que hi ha tants berenejants, ja, gran mal. Oi que sí? Berenejants, amb B alta i R, sí, sí. Berenejants. Ens volíem acostar més a la platja, però hi ha una exposició de gent. I llavors hauríem de pixelar mugrons. També, sí. I és una feinada. Sap greu, sí. I clar, hauríem de començar a demanar permís. Exacte. I la veritat, ho fem una miqueta més apartats. Tot i que ens volíem ficar dintre, ens volíem banyar, volíem fer un des de dintre, de veritat, us ho prometo. Però... A més, hi ha un tio calvo que és com l'Albert que fa la rateta, sí. I tampoc aquests destellos no van bé a la càmera. El que ens han vist amb la càmera han posat mala cara, eh? Sí. Doncs tu, deia que m'he tallat les ungles i he perdut tracció. Ja. Perquè em feia pagues... Clar, sóc de terra endins, jo no estic acostumat a aquest tipus. Tu no estàs acostumat. I aquest soroll no m'enfio, tampoc. No? No m'enfio, perquè sento aigua i dic... Està tranquil avui, no? Se sent suau. Mira, saps què va passar amb l'Atlàntida, no? Saps què va passar amb el... Teatre de Vic? No, amb l'Atlàntida. A Santorini, saps que estava... Ah, Santorini. Sí, que estava molt tranquil, també. Fot un dia maco, fot un dia maco. Ah, sí, sí, i veita. I ara fot un pet, un volcà d'Olot, i aquí hi ha una paret vertical de 30 metres, que no sé com s'ha d'afrontar això. Si ara havia un tsunami a 30 metres d'alçada, tu què fas? Corres cap allà o et tires dins de la ona? O et tires dintre? Què faries tu? Tu m'estàs estressant ja, hosti. Bueno, he vingut aquí a relaxar-me i ara hi ha un volcà, jo què sé, aquest... Jo sempre que vaig arrend de mar miro quan arribo als llocs aquests marítims si hi ha elefants que corren cap a la muntanya, perquè els elefants ho detecten abans, això, que sí? Ja veig que no ets home de platja. No gaire. A més que escolta, que hi ha taurons també aquí, per si no ens ho diuen. I taurons blancs. Jo aquelles coses de fiscoses que s'hi t'enganxen. I les meduses. Ara, les meduses. Les meduses amb nata, boníssima, eh? Sí. N'hi ha en vidols, però jo en birranci. Sí, exacte. Doncs no m'enfio, perquè vaig venut. O sigui, tu vas tan tranquil nedant per aquí. Tu saps que només està explorat, ara m'ho inventaré, però va per aquí, Saps que només està explorat un 3% de les cuques que hi ha al mar? No he arribat a tanta exploració, jo. Jo amb les ulleres i el tu, però tampoc m'hi fixo massa, perquè aquí m'emprenya, perquè a la piscina i sempre em tiro, a les piscines em tiro un efecte cap a l'escala, ja, per no haver de fotre abraçades, però aquí és malparit, perquè com t'agafi el rebufo de la ressaca, sí. Pots anar a parar tranquil·lament a les costes de Sardenya, si no vigiles. Tot i que ja no sé si es veu per allà darrere, déu-n'hi-do la gent que hi ha, és un dia entre setmana, som un dimecres. Mira, un dimecres. Hi ha un calvo que fa la rateta, com l'Albert. Sí. Ves allò que brilla? Sí. És un calvo. Es treu l'aigua de l'orella. Però no el veiem gaire perquè l'haurem de pixelar, com dius tu. Has vist que hi ha gent que té com una pell greixosa que surt de l'aigua i li escup? Hi ha gent que surt ben amarada. Hi ha gent que només sortir de l'aigua... Jo diria és la gent que es posa en tanta crema. No? Sí, però de fàbrica... La crema i fa que llefisqui l'aigua. Ah, potser doncs això, doncs. Ah, no sé. Jo pensava que era com de fàbrica, saps? Sí. No sé. Bueno, vull dir, sí. No sé. Avui encara si deu poder venir aquí a la platja, el que passa que és el que deia, fa molta calor i la veritat, jo penso que val més que ho deixem aquí. Fi al cap, com que no s'ho mirarà ningú, ens anem a fotre una cervesota. A mi no m'agrada la cervesa, però si és per parar... T'estàs cremant o és que estàs nerviós? Sóc capaç de fotre'm, m'estic cremant. T'estàs cremant, doncs va. Vinga, deixem-ho aquí, perquè també em sabria greu que haguéssim d'anar a urgències aquí, aquest poble que estem ara. Que trist.